Més delicat és el moment que travessa el Puig i les Evisen, que s'han passat en només un any i mig de jugar a Divisió d'Honor a lluitar ara per el descens a la Lliga Balear. El seu entrenador, Santi Mailo, treballa per revertir aquesta situació. Ara fa dues temporades, un grup d'atletes, la majoria eivissenques, van passejar el nom del poble per les millors pistes d'handbol espanyoles. Ara, Santi Mailo entrena un Putxi en una situació ben diferent. Juguen a la divisió de plata i ocupen posició de descens a la Lliga Autonòmica. Així tot, la victòria a la darrera jornada permet ser moderadament optimista. Jo tinc bones sensacions amb ella, molta esperança, tenim un bon grup, molt treballador i amb qualitat, amb jugadores de molta qualitat. Jo estic molt content amb elles i crec que hi ha aquí per aquesta segona volta donar molta guerra. El club va tocar sostre amb l'ascens a la divisió d'honor en 2017, però tot i fer un paper molt digne i acabar en vuitena posició, va renunciar a la plaça a l'elit. Ara la realitat ha canviat. S'ha complert una etapa, el Noel va marxar, jugadores molt importants han marxat, algun fitxatge que pujava molt al nivell també va marxar. Llavors és com una regeneració. És bastant jove la plantilla, llavors se li ha de donar una miqueta de temps. La renúncia a la Lliga Guerreras Iberdrola va sobtar tothom. Jo personalment ho vaig veure com un pas enrere. Però sí que és veritat que si has de muntar un equip 100% jugadores fitxades, jugadores de fora, eleva molt els costos i ja perd com identitat el club. Les Ainhoa García, Anna Ferrer, Flor Dumitrescu o Paulina Pérez són ja història de l'esport Pitius. Tornaran a jugar o no, però amb el Puig? Hi ha jugadores de molt de nivell, pues, que per estudis, perquè han fitxat per altres equips i demés, estan fora. Una volta es torna a donar l'ocasió de que tornen totes a la volta, igual pots somiar, però és difícil, és difícil.